La violència masclista contra les dones amb diversitat funcional és molt preocupant i té una prevalença molt alta. Aquesta és la conclusió d'una diagnosi encarregada per l'Ajuntament a través de les regidories de capacitats diverses i polítiques de gènere. L'estudi es basa en 27 entrevistes en profunditat a dones que han patit aquesta situació. La societat ha de prendre consciència. Ha de prendre consciència i insistir molt. És a dir, el canvi de paradigma cap a una societat més igualitària que pugui viure de manera més pacífica no passa únicament per un tema institucional, tot i que aquí tenim el pes, sinó passa per un canvi de paradigma en les mirades. I per això passa des de les famílies, l'educació, és que s'ensenya a ser igualitari, a no resoldre a través de la violència, des de P3, bueno, des de P0. El document subratlla l'alta incidència de la violència masclista en el col·lectiu amb discapacitat, molt per sobre que en les dones en general. També posa de relleu que és una problemàtica invisibilitzada que sovint queda amagada en l'àmbit familiar o de les cures. Això fa que hi hagi un desconeixement social generalitzat, al que s'afegeix la manca de credibilitat que s'atorga a les víctimes, moltes vegades infantilitzades i tractades perpetuant estereotips. Una altra de les constatacions de la diagnosi posa l'accent en la necessitat de formació específica i del treball en xarxa. Creiem que l'enfocament interseccional i en perspectiva de gènere és del tot imprescindible per entendre com els eixos de desigualtat que travessen a les dones amb discapacitat generen experiències úniques i diferenciades. Quan creuem el masclisme i el capacitisme, detectem violències específiques. Violències que no pateixen els homes amb discapacitat, ni tampoc les dones en situació de violència masclista. L'estudi s'ha elaborat arrel de la proposta de resolució aprovada al primer ple de dones de l'Ajuntament de Terrassa amb l'objectiu de contribuir a fer visibles les violències úniques i diferenciades que pateixen les dones amb diversitat funcional. D'aquesta manera es vol incorporar la perspectiva de gènere i l'especificitat de la discapacitat al model social del col·lectiu i a les polítiques feministes.